Són especialistes és el projecte que acaba de posar en marxa l'Ajuntament per potenciar el talent dels joves d'entre 14 i 16 anys de Viladecans. Aquesta experiència pilot, que es desenvolupa dins la plataforma Aules Creatives, pretén millorar l'èxit educatiu de la ciutat. Esto sale un poco de la historia que yo tengo con mi hija María. Mi hija va a cumplir 20 años y tiene trastorno del espectro autista. Y básicamente lo que hemos hecho ha sido aprovechar un poco la habilidad especial que tiene con la memoria y mi habilidad de dibujar para encontrar un medio de comunicación entre los dos. Esto se suele utilizar mucho en el mundo de la discapacidad y en el mundo de la integración en las escuelas, y hemos pensado que podría ser un método muy bueno para hacerlo en la escuela ordinaria. El que es tracta és de treballar l'aula, de treballar l'ensenyament d'una manera que pugui sortir aquesta especialitat, aquesta il·lusió, aquest tema que et motiva, i a través d'aquest element motivador poder treballar les diferents assignatures i poder treballar el currículum educatiu. Es tracta de que totes les persones tenen un valor, el que cal és descobrir-lo i donar-li peu que pugui sortir. En aquest projecte també participa la Fundació Agbar a través d'un conveni de col·laboració. És un projecte que des que ens el van presentar ens va semblar que té molt a veure amb les línies bàsiques en què ens agrada treballar la Fundació Agbar, projectes finalistes, projectes en què es veu clarament quin és el beneficiat final, que és el territori, que és un àmbit tan concret com és l'educació i l'educació dels joves en aquest cas, i per tant nosaltres el que farem en aquest projecte, el que ens hem compromès és a fer l'aportació econòmica necessària per poder desenvolupar-lo. Aquesta serà l'aportació de la Fundació Agbar. La inversió serà de 10.000 euros i servirà per realitzar diferents activitats. La primera està prevista el mes vinent i reunirà famílies i professorat.